perquè quina ha anat a ballar la nit de la Mare de Déu del Carmen, la verbena del Carmen. Pues quasi diria jo una verbena és el que anem a fer així, perquè anem a tindre ballaors, balladores, anem a tindre de tot. Ah, clar, la bona nit dels nostres moleonetes, no es preocupe, ja me calle. Primer la bona nit, sí senyor, té raó. Hola, espero que passen molt bona nit. Ai, més que bona nit, esta nit serà bona nit i t'imagines el sol, ja veureu, ja veureu. Hola, molt bona nit a tots. I després d'esta bona nit, el nostre sou, les nostres molenuts. Nit perquè han vingut uns amics meravellosos. Hola, bona nit. Com estem? Està molt nerviosa, eh? Ai, moltíssim. Està Jo penso que de tot. un poc de cara. Estem totes, però és molt... un poquetet nervioset. Però per què? Per què? Mira, tranquil·leta, perquè és que me pega el reflex en la cara, no? Ja. Com li diuen a vostè? Carmen. Carmen. Sí. La Mare de Déu del Carmen, la festa del Carmen. Sí, n'hi ha moltes Carmens. Així és que com és la patrona, n'hi havem moltíssimes. Mire, així li portem esta placa, o sigui, esta bandeja a gravar en l'associació d'ames de casa, perquè tinga vostè record, a su paso, així en el paso de les ames de casa pel programa de Jaume León. Vostè la presidenta? Jo la presidenta. Quina presidenta, quina presidenta. Més nerviosa. Això vol dir que està preocupada per quedar bé. Pues sí. Una persona responsable. Pues sí que és de veres. I això és una preciositat i ho posarem en el nostre museu. Doña Carmen, moltes gràcies. I estiga tranquil·la perquè vostè és meravellosa. Moltes gràcies, Doña Carmen. I ara, com li diuen? Rosa. I això què és? Això és la ermita del nostre poble, que és la Mare de Déu del Carmen, la patrona. Va ser construïda en el 1891 per un carmelita fill d'ací de València, o sigui, d'un poble valencià, que era d'un poble... De Onda. No, de Onda va morir. Ah, sí. sabia que D'Albalat de la Ribera. de la Ribera. O del Sorell. De Sorells. O d'un Albalat. Sí, Albalat de Sorells era. I va morir en Onda. En Onda. Però va anar allí i va construir la Sí, va construir en l'ajuda de tot el poble, que era molt costós entonces, sap? I va transcorrir allí 2 anys que el van reclamar allí per a pillar possessió a la parròquia. Va ser una gran... I després, quan va morir, en Onda, a les 90 i pico d'anys, va regressar, les restos les han portat allí al nostre poble, perquè en vida d'ell sempre dia que la Canyà era el seu poble, i el va recordar tota una vida. I podem dir que ha complit el seu desig i el teniu allí, no? El tenim allí. Com li dient? Com li dien, el Padre Salvador de la Madre de Dios. El Padre Salvador, ell va construir l'ermita, la Mare de Déu del Carmen, i vosaltres feu la festa recordant-lo sempre. Y viva la flor del Carmelo, nuestra madre muy amada, amparar reina del cielo y a toda la comunidad valenciana. Moltes gràcies, moltes gràcies. I què faríem d'una festa sense dolços? Perquè les festes estan molt bé, però el dolç, i menuda pelaïlla m'ha tocat així. Hola, bona nit. Bona nit, com a que sóc pelaïlla. Ah, és pelaïlla? Sí, senyor. Ja jo... Sóc la pelaïlla del poble. Em diuen la pelaïlla. No em diga. És... D'apodo. Ah, d'apodo? D'apodo, sí, senyor. Jo és que l'he vist, no sé per No què... és cara de pelaïlla. Cara de pelaïlla, deia cara de pelaïlla. I això, un tipus de dolç. Pues això són rotllos encarats. Com se fa? Nou, farina... Au, farina i oli. Però... Això és pelaïlla, sap el que li dic? Que això és una tentació i un no podrà primar-se mai en la vida. El règim...
Dolça com una pelaïlla. Els dolços i després, què? Els fruits dolços del camp, veritat que sí? Hola, com li diuen? Tere. Tere. I a vostè? Angelita. Pome. Pomes, que són l'orgull de la nostra vega. Ahí se fan moltes pomes. Que són moltes, moltes, en tota la... Ara, que ara no és el temps de collir-les, però li les hem guardat expressament per a portar-les al Roser. Pues moltes gràcies, perquè les pomes estes tenen una cara que, bueno, meravelloses, meravelloses. Moltes gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Tere. Ja tenim la festa completa. Tenim els dolços, tenim l'ermita, ho hem vist tot, i jo recomanaria a la gent que anar a veure aquelles festes, perquè m'han dit que són, bueno, poquet a poquet ens anirem enterant de com són les festes de la Canyar de Biar. Perquè, clar, el programa, sí senyor, és sobres de la sort, uns sobres de la sort que porten per premi. De quant és el premi? 5.000 Anem a buscar a veure qui li toquen aquests 5.000 pessetes. Aquí li tocaran, aquí li tocaran, aquí li tocaran. Aquí li tocarà. Qui alça la mà, qui alça la mà per ahí, qui alça... Hola. Hola. Vostè estava esperant, no? Estava esperant vostè vindre al programa, no? Pues sí, tenia moltes ganes de vindre per conèixer-los a vostè i a Canal 9. Com són les festes? Com són les festes? Les festes són molt boniques. I després pues, també vull fer un obsequio d'un llibreto que és de les Reis Magos de la Canyà, que fem en dia 6, 7 i 8 de gener, celebrem la festa esta. Entonces, volguérem que Sí, continua. que vostè recibi este libreto i entonces... La gent vol participar i fa senyes, però vostè continua la seva. Perquè és única en Espanya entera. És una És festa... la festa dels Reis. dels Reis. Eh? La celebrem el 6, 7 i 8 de gener. Preciós. Però jo volia que vostè m'explicara com són les festes de la Canyà. Les festes de la Mare del Carmen pues, són molt boniques. Festes típiques. No, bueno, però vostè no me ho explica. Agarrem un sobret, jo me llegiré mentre el llibre este. A veure. No, però no me llisca el sobre, Però, i no haurà ningú que me puga explicar o cantar-me o dir-me una poesia de les festes? Sí, així la meva companyera Luisa va cantar-li ara un verset. Bueno, pues que me cante el verset. Hola, Luisa. Cantar-li de les Reis i de les festes. Agarra el micro i cante els Reis i cante les festes. Canta de nobles tierras, con sus hermosos paisajes, con sus prados tan bonitos, en provincia de Alicante, los reyes que es un tesoro, con nuestra Madre del Carmen, como hijos le pedimos, nos ampare en cada instante. Cuando el 16 de julio son sus fiestas patronales, le rinden todos amores a nuestra Madre del Carmen. Molt bé. Vinga, sí, perquè ara no sé què fer. Aquí li donen les 5.000 pessetes. Ella ha cantat, vostè me l'ha presentat. No sé, li dona a este senyor d'ací. Ha guanyat vostè 5.000 pessetes. La enhorabuena. Ni arte ni parte, és igual. És que tenia que quedar mal en tot i n'ha quedat bé un neutral, no? Com li diuen a vostè? Juan. Ja ha semblat bé, veritat. I en diuen el pinxo de la Canyà. El pinxo de la Canyà. Anem a veure quin pinxo. El que volia conèixer-lo vostè i està molt malalta. Està malalta, el seu Molt. Li enviem. I jo li envio a la meva dona que tenia molta gana de vindre a conèixer a Montleón. I a tot el poble de la Canyà li saluda també. Com li diuen a la seva dona? I jo li diria a Paca que un bes de part de Montleón molt fort i que puga vindre i que es posi bona molt pronte. I que no es preocupe que jo vigile al seu pinxo. Agarre sobret. Té cara de pinxo, Per què li diuen el pinxo? Que sóc el més pinxo del poble.
Vaig a punxar-lo jo, a veure què és. A veure que si punxem els dos així, a veure si arriba la sang al riu. En la canya de Biar n'hi ha un vi molt famós que es veu i que posa molt contenta la gent. Vostè podria dir-me com es diu este vi? La Mare de Déu del Carmen. Segur? Segur. I així li regalem la botella de la Mare del Carmen. Ui, això sí que... Això sí que ha sigut arribar i besar el sant. I ahí té vostè 5.000 pessetes! I anem a buscar un altre per així, que li tocarà, que li tocarà. Esta senyora que s'ha sido de sorpresa, ella que no se ho esperava, la he pillado de sorpresa, perquè si no queda més. Hola, com li diuen? Maruja. Maruja va agarrar un sobret, ella agarra un sobret. Les altres preguntes les sabia vostè totes, veritat? Totes. Eren difícils, no? No, eren totes fàcils. Podria cantar-me el que ha cantat aquella senyora? No, això sí que no. Veu com eren difícils, Maruja, Maruja. El príncipe Felip ha estat de visita oficial a les antípodes, o siga, a Nova Zelanda i a Austràlia. Sap com se li diu a este continent? Australàndia, Disneylàndia o Oceania? Oceania. Oceania, exactament, i ella ha guanyat 5.000 pessetes. L'enhorabona. L'enhorabona. Però la Canyada és terra de músics, és terra de gent que sap molt de música, i jo necessito 3 persones que entenguen de música. 3 persones, ràpidament així. 3. 1, 2, 3... I a dir allò que la terra de música, però això és una manifestació, tenim una manifestació per així. Quin arriba primer? Tenim 6. No pot ser, anem a veure què passa per així. A algú li donarem alguna cosa. Anem. Pues s'ha quedat ahí, molt penjadet, Vinga, vostè tranquil·let, ja té això. Ja té algo. Anem a veure per així. A este senyor també li donarem algo per així. Anem a veure què ens queda per així també. A vostè també. I ja està. Pues se queden ja estos 3 senyors. Hola, com estem? Com li diuen? Rufino. ¿Tú te pasas bien las fiestas o qué? Bien. ¿Te agrada la música? Sí, bastante. ¿Qué tipo de música te agrada más? Toda. Lo que siga. Tú, tranquil. Hola. Bona nit. Com li diuen? Àngela, Àngela. ¿Vostè le agrada la música? m'encanta. ¿Toca algún instrumento vostè? No, ningú no. Ay, la pandereta, ¿no? Bueno, de vez en cuando. La pandereta sí. Hola, vostè sí té cara de música, ¿eh? Yo, sí, claro. ¿Vostè què toca? Yo acordeón. L'acordeó? Que bonico, ¿no? No l'ha portat, no? Llàstima, si ha portat l'acordeó, ara tocava l'acordeó. A l'altre viatge me porta vostè l'acordeó, perquè este joc se tracta de que vostè m'adivine això que van a tocar la nostra orquestra. Adiós, muchacho, compañero. Se'n va? Doncs adiós, si se'n va, jo... la cançó que es diu Adiós, muchachos. Pues la guanya vostè 15.000 pessetes! L'enhorabona! Vostè la sabia, Sí. A lo millor la meua no la sé. I vostè li agrada ballar el tango? A mi m'encanta ballar de tot. I cantar més. Que repetisca el tango. És vostè me'l balla ara, Ai, no ho sap vostè molt bé, no? Ai, m'ha mort, m'ha mort. Imagines que me queda que vostè agarra el braç a mi. Ai, ho tindrien que pensar antes, Pues mire, vaig a pensar-se perquè ha guanyat vostè ja estes 15.000 pessetes!
Vostè toca l'acordeó, coneixerà moltes cançons, no? Algunes. Esta la coneixia, no? Sí. Però esta que toquen ara... S'ha donat compte del que jo he fet al final en la senyora? Què li he donat? No, un beso, un beso. Un beso! I com es deia la cançó? El beso. Pues està exactament, i ella ha guanyat des de 15.000 pessetes! L'enhorabona! I arriba el xoc, aquest xoc que tots els dies estalviem 5.000 pessetes anem estalviats en les nostres vedrioles. Així estan les boletes i anem a buscar els números. El número 40. Qui porta el número 40? Qui és que correguen? El número 40. El número 16. Qui porta el número 16? Qui és que correguen? I el número 6. Qui porta el número 6? No es maten, poquet a poquet. Així tenim... Sí que és el pinxo, eh? Vostè quan se clava... Jo me clave, però a tope. A lo que siga. Vostè a lo que siga. Però vostè té cara de malgastador, eh? No, senyor, no. No, jo gastador, no soc. Li agrada estalviar. Sí, sí. M'agrada ahorrar molt. Estalviar-se diner, quan va comprar una cosa, vostè diu, a veure si m'estalvio un duro, no? Bueno, anem a veure. Hola. No m'assustés. Estic assustat. Assustat de què? Per què t'assustar? Jo no sóc tan lleig, no? No, què va? Ja pel pinxo. Pel pinxo. Este és aquest, que la seva dona està mirant-lo. Paquita, que jo vigilo el pinxo. ¿Quién me lo dice? Com li diuen a vostè? Ana. Ah, però se recorda del nom? Ai, això, l'únic que me recordé. Anna, vostè té cara de malgastadora. Ui, a tope. Perquè els diners per què estan? Per què està? Perquè mos vagin roïns, pues a gastar-los. A gastar-los. Molt bé, Anna, l'enhorabona. Molt... Bueno, tranquil·la. Hola. La nerviosa. Pues aquella assusta, vostè nerviosa. I el pinxo allà, tanquem la parada i on anem. No, d'això res. Bueno, vinguen així. Vostès coneixen el solo què és? Una vedriola, vostè ho ha dit molt bé. Vostè té vedriola en casa? Pues jo crec que en ninguna casa ja queden pedrioles, perquè les donem molt de giro. Vostè, senyor Pinxo, tampoc té... Ah, vostè traia del cepillo les monedes. Vostè té la pràctica. Pues mira, este joc és molt fàcil. Vostè també fa això, no? Jo no, home. Ah, vostè traia del cepillo les monedes i el vi se va acostumar al vi de la Mare del Carmen de Monaguillo. Pues ja li ha passat el susto? Està tranquil·la? Pues mire, ara el primer que me traga en el gabinetet 2 monedes continuarà jugant. D'acord? Anem a buscar furgada i vinga, anem a buscar, anem a animar-los! Dos monedes, dos només, dos, i me les tenen que donar en la mà. Ai, el pinxo, ese pinxo no funciona. A veure que no se recorda de quan era monaguillo. ¿Qué pasa? Que no hice dos monedes. Son 2 monedes del Romés. No hicieran. Ay, 2 monedes. Ja tenim una, no en tenim cap. Ja està, amiga, dóna-me-les en la mà, me les estic donant en la mà, ja les tenim. Les 2 monedes.
Doña Carmen m'ha tret 2 monedes. Vostè tenia pràctica, eh? Ai, què va, ni hablar, eh? El Pinxo pensa que no ha tret ni una, veritat? Ninguna. Fa molts anys, allò del monaquillo. Era molt xiquitiu. Fa tants anys, no se recorda. Doncs mire, fa que s'entrena, se compra una vedriola i estalvia diners, li vaig estar donant a vostè 5.000 pessetes! L'enhorabona. Una només. Això que tenia por, si no arriba... Si arriba vostè a arribar així, sense por, me trenca la vedriola. Pues així té vostè 5.000 pessetes perquè se li embata la por. I doña Carmen, vinga, sí, doña Carmen, vinga, sí, que vostè ha guanyat 5.000 pessetes. Vostè m'ha dit que li agradava estalviar diners, no? Pues home, les dones que són molt gastadores, sap? Jo com ho sé... Segons vos diuen les homes. Els homes, però els homes gasten més. Les homes tenen els seus gastos i el que volen. Passa que són gastos secrets. Així no és? Ah, pues mire, jo, perquè no se'ls gaste, li proposo guardar-los en estes vetrioles que me creien. Doña Carmen, anem a veure si podem transformar les 5.000 pessetes en unes poquetes més. Està d'acord? Quan més, millor. Vostè sap que jo tots els dies estalvie 5.000 pessetes en cada vedriola i me trenquen una. Però n'hi ha una que està buida. Vostè això ho sap, no? Hombre. Té que tenir vostè molta vista, sap que la que està buida està molt clar, és la que està més nova, la que està més noveta, perquè està sense utilitzar. Així que vostè me té que triar 4 vedrioles per a vostè. Vale. Vostè me les senyala, no me les saxe, no me les saxe. No, doni-li a la xica, vostè me les senyala, que ella ja les agafarà. No mire dins, no mire dins, no mire dins. Ja tenim 2, 3... I... Esta també, no? Esta també. I vostè, me les queda jo per mi. I mire, estes vedrioles, n'hi ha unes que donen diners, però n'hi ha altres que furten. Mira la primera, mira quina careta fa, quina careta farà. Què pensa vostè, que li donarà o què? Oi, jo el que vull és que me'n doni, quan més millor, ja l'ho he dit. Anem a veure. Li dona 2.000 pessetes! No està mal, s'ha portat bé la xica, Anem a veure la segona. Ui, li ha fet l'ullet, no? Què li ha fet? Ja. M'ha fet la sonriseta. Malo, diria jo. Mal. No, perquè li dona 1.000 pessetes més. Doña Carmen, vostè té molta vista per triar les vedrioles. Anem a veure a la tercera. Què passarà a la tercera? Anem a veure aquesta tercera. Oh, molt sèria estava. Oh, quan li furta? Quan? 1.000 pessetes? Ah, no res, 1.000 pessetes no és res, 1.000 pessetes, però 1.000 pessetes, que són 1.000 pessetes. Si la quarta potser li furta 2.000. Jo el que no vull és que me'n fugi. Anem a veure. Li dona 2.000 pessetes més! És a dir, vostè tenia 5.000, una li ha donat 2.000, li ha donat 1.000, li ha portat 1.000... Quants diners tindrem? 7.000, no? 7.000, anem a comprovar-ho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9.000 pessetes! No ha estat mal. Tenim 9.000 pessetes i anem a veure si podem multiplicar-les. Me té que triar una de les 4 vetrioles. A veure. Està segura, esta? Molt nova. Jo la veig molt nova, eh? Bueno, anem a trencar-la. No, canviar-la no, si vostè l'ha triat, no. La sort és la sort. Vostè me la trenca i veurem que... Guatxen, cuidao, que pot eixir en coses de... No sé el que pot... És que a vegades se col·loquen vedells engrantanes i col·loquen coses i... Ah, l'altre dia vaig una serp en una vedriola. Mire, jo... Ai! Què li haurà eixit així dins? Anem a veure què té així dins. Tenia... Quants diners tenia així?
9.000 pessetes. Multiplicat per 9 serà... Quan serà, xiques? Tropecentes mil pessetes. Està contenta? Moltíssim, moltíssim. Moltíssim. Però sap el que li ha tocat? No, 9 per 9... 81. 81.000 pessetes! Està molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Però, doña Carmen, jo he estat estalviant tots els dies 5.000 pessetes. Ha arribat vostè, m'he trencat la vidriola i mire quantes 5.000 pessetes tenim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. 13 fitxes a 5.000 pessetes. Quan serà, xiques? Tropecentes mil pessetes. Està contenta? Contentíssima. No sap quant és? Sap quant és? Jo ja no ho sé. Ah, no ho sap? Doncs mire, són 13 a 5.000 pessetes, són 65.000 pessetes més 81.000, seran... A veure els dits de vostè. No tenim prou dits, espera, a veure, que me dice més dit. Seran, a veure... 146.000 pessetes! La enhorabona, la enhorabona. 146.000 pessetes que s'emporta doña Carmen. I nosaltres anem a estalviar i 5.000 A guanyar diners, on estan, on estan? A guanyar diners, on estan, on estan? 5.000 pessetes! I a guanyar diners vostè si sap on es troba el nostre campanar. Els telèfons, ahí van els nostres telèfons. Hi ha un telèfon per a la gent que viu a Alacant, un altre telèfon per a la gent que viu a Castelló i un altre telèfon per a la gent que viu a València. Amb pres nota. Primer tindran que veure el nostre campanar perquè avui tenim campanar nou. Tenen de premi 25.000 pessetes i vostè sap on sonen avui les nostres campanes. Ja han vist el nostre campanar, sap vostè on es troba. Hola, bona nit. Hola. D'on mos toca? De Villarreal. De Villarreal. Com li diuen a vostè? Pedro. Pedro. Pedro, vostè sap on es troba el nostre campanar? No, de la Vall, de Val d'Ussó. De? ¿De la Val d'Ussó? Ai, dia que no? No, porque creo que no. No, anem, si vostè diu que no és, doncs jo no sé, però jo no sé. Anem a comprovar-ho, ja m'ha armat un lío. Pues tenia raó, Pedro, no era de la Vall d'Ussó. Ho sé moltíssim, 25.000 pessetes en premi. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit. D'on mos toca? De València. Com li diuen a vostè? Carmen. Carmen. Oh, home, Carmen, la mare de Déu del Carmen. Sí. Segur que s'aporta el premi, és així o no? Pues no sé, no estic molt segura. Anem a veure, Carmen, si té sort i celebra bé el dia del seu sant. Anem a veure. Anem a veure. Pot ser d'Alboratge? Podria ser d'Alboratge. Anem a comprovar-ho. Carmen no ha tingut sort, però la felicite el dilluns, que serà el seu sant. Anem a veure si algú pot descobrir-ho i emportar-se aquestes 25.000 pessetes que estan en joc. Hola, bona nit. Hola. D'on mos toca? De Villajoyosa. D'on? De Villajoyosa. Ah, de la Villajoyosa. Com te diuen? Ana Mari. Ana Mari. Ana Mari, a veure si tu ho acertes, t'emportes les 25.000 pessetes. Bueno, no sé, pero yo que sé, no sé qué decir, porque no sé, pero yo digo de Torrevieja, por decir algo. ¿Por decir algo? Sí. Mira que si per dir algo te aportes 25.000 peles, estaría No bien, creo. ¿no? Torrevieja. És Torrevieja un espejo. Anem a comprovar-ho, anem a comprovar-ho. Pues no, no ha pogut ser. Així que el nostre campanar demà portarà 50.000 pessetes.
I continuem. Però avui ha vingut un amic meu a visitar-me i jo vull presentar este amic meu que passava per així i jo dic, Pepe, per què no entres i saludes al públic? Ell és Pepe Triana. Pepe, com estàs? Hola, ¿qué tal estás? Jo estic molt bé. Jo dic, vinga, Pepe, que mos salude, perquè Pues yo también. m'han dit que has fet un programa que es diu Las Coplas. Pues sí, hice el programa de las coplas en Canal Sur, de mano de Carlos Herrera. Un programa maravilloso. Maravilloso. Yo lo hice junto a unas figuras muy buenas, que es Carmen Jara, Amina, Los Marismeños y un servidor de todos ustedes, Pepe Triana. Preciós, podem anunciar que este programa de les Coples la setmana que ve començarà en Canal 9. Creo que Canal sí, 9. Y el primer programa, crec que el canta. ¿Quién canta, Pepe? El primer programa. Hombre, el primer programa, el número 1 es Doña Juana Reina. Que es la número 1. ¿Y el segundo? El segundo ya no ho sé. Ahí ya no sé quién es el segundo. No, quien canta con Juanita Reina, ¿quién es? Ah, el primer serà Juanita Reina cantant i les cançons meravelloses d'ella de La Lola se va a los puertos, Lola la piconera, i cantant una cançó de Juanita Reina crec que va així un Capote de grana y oro. un xiquet que comença, Uno no? que empieza ahora, Uno que sí. empieza ahora, que li diuen Rafael. És una meravella veure a Rafael cantant Capote de grana y oro. Però, Pepe, ja sé que tu no has vingut preparat per a cantar, no? Però no mos cantaries una cançó, Pepe? Hombre, yo en Allí improvisat. en este programa tuyo, de verdad, no una, cantaría 40, y sobre todo para este público tan maravilloso que he estado viendo ahí en los monitores, que no se puede aguantar el arte de este público de la Cañada y alrededores. No una, 40, pero claro, el tiempo lo requiere y voy a cantar una canción del maestro Solano que popularizó esta gran tonadillera que tenemos en España, que es Marifé de Triana, y es Esclavo de tu amor. Quan la gent se senta, serà tu esclava. Gracias. Pepe Triana. Gracias. A veces se me seca la saliva y lloro como un niño abandonado, pues tengo el corazón en carne viva por culpa de tu amor desesperado, por culpa de tu amor que es mi bandera, mi cielo, mi arcoíris, mi martirio, el negro callejón de mi ceguera y el monte de pasión de tu delirio. A nadie le he contado que te quiero, que vivo en tu cariño prisionero y esclavo de este amor que me disloca, y esclavo de este amor que me disloca. No dejo en mi silencio de quererte, mas nunca ni a la hora de mi muerte se escapará tu nombre y de mi boca, de mi boca se escapará tu nombre, de mi boca. A nadie le he contado que te quiero, que vivo en tu cariño prisionero
amor que me disloca. No dejo en mi silencio de quererte, mas nunca ni a la hora de mi muerte se escapará tu nombre y de mi boca. De mi boca se escapará tu nombre. Pepe, gracias. Moltes gràcies per este regal que hemos Gracias fet. a vosotros por haber hecho posible. Tenía mucha ilusión de salir en este programa vuestro, de verdad, de corazón. Gràcies a tu. Això ha sigut un tràiler de lo que van a ser i ese meravellós programa de les coples. Muy Moltes bien. gràcies, Pep A Riaga. vosotros. Moltes gràcies. I continuem. Ja de dos persones, així tinc una senyora, una dona i un home, ja tenim així, una vostè està així també, un altre home, vinga, un altre home així i una altra dona així, vinga, ràpidament, una dona per així, ja tenim l'equip format, i anem a jugar, tenen cara de fer deport, anem a jugar, vostè no s'espera el que anem a jugar, vostè estarà a punt? Estan a punt? Esperen que sí. Anem a jugar, vinga, anem per allà. No, vostès se queden allí. Les dones a soles, les dones a soles. I anem a veure quants basquets me fan. Ja podem tirar, vinga. N'hi ha molt poquet de temps, vinga, ja comencem. Ai, que poc. Anem a veure. Ai, per poquet. Ai, per lo menos una. Ai! Si és molt fàcil, Ai, un poquet curt, ja ha quedat un poquet curt. Ai, quasi entra. Ai, anem a veure, vinga, ràpid. Ai, se n'hi sis. Ja entra! Ja tenim un. Ai, se n'hi de fora, se n'hi. Ja tenim dos, campeona! Dos. Tenim dos. A veure si va, anem per el 3. Ei, massa fort. Ja tenim el 3. Tenim 3. Se n'ixen. I 4. Queda poc de temps. 4. I no, 4, no ha estat mal, anem a veure, anem a per l'altre equip. Què vos ha semblat? Ja teniu la tàctica? Ja. Anem a veure com feu vosaltres, vinga, anem a callar, ràpidament. Ells han fet 4, a veure si supereu les dones, anem a veure, ja, comencem, vinga, ja. Oh, tampoc. 4-0. Ja tenim 4-1. 4-2. 4-3. Encara guanyen les dones. 4-4, empatar. Qui desempatarà? A veure si podem desempatar. 4-4. 4-4, 5-4. Queda poc de temps. 6-4.
Sí, 7. 7. 8 a 4. 8 a 4. 8 a 4. I s'ha acabat. L'última no ha valgut. L'última no ha valgut. Ah, també. Vostè campiona, Anava, ja, 4. I entrenar. Quan li pillava el gust, s'ha acabat. Ha sigut una pena, Que llàstima que vostè podria dedicar-se d'això, no? Oi, però avui m'hi s'hi prou bé. Prou bé, molt bé. 4, vostè 4 soletes, ha col·locat vostè 4, no? Vostè ha ficat una. Perdone, jo és que no, jo veia que les 4... Bueno, doncs, una i 3 són 4, 4 bitllets que es donen 20.000 pessetes! Vosaltres havíeu jugat, no? No és el meu deport favorit. No, tu què jugues, aquí? A parxís? Sí, el dominó. Sí, el dominó se nota. Tu sí que havies jugat, A la brisca. A la brisca. I tu? Algo a la brisca, també. A la brisca. Doncs mira, els brisqueros... No sé on jugueu, la brisca, No sé on jugueu. Quant m'has dit? Anem a donar-los a testos, anem a donar-los perquè se vagin contents. Per les festes, perquè s'ho passen bé, perquè estiguen contents, anem a donar-los... 40.000 pessetes! L'enhorabona. I arriba el moment de traure la nostra targeta postal. Si vostè té el telèfon despatxat, pense, perquè pot sonar en qualsevol moment. Doña Carmen, vostè té una mà, ha tingut molta sort esta nit, llavors si té sort me trau vostè la targeta postal i a veure si arribem a temps. Traga-me-la una ràpidament. Ja tenim així, d'on? Me vol dir d'on és? De València. Moltes gràcies per la seva col·laboració, perquè tinc un record de la seva visita a Canal 9. Així tenim. Anem a intentar tocar per telèfon. No és de València, puc dir que aquesta targeta postal és de Xàtiva, però vaig a fer-los patir, és de Xàtiva demà. Demà només és començar. Tocaré per telèfon. Atenció, Xàtiva, perquè avui no tinc temps. A més, estic amb aquests amics, m'ho estic passant bé perquè no acabem ballant. Demà tocarem per telèfon a esta postal que és de... Demà s'ho dic. Així que bona nit i demà tornem. Bona nit a tots. Papá. Papá. Espérate, no hables ahora, ahora se lo quitas. Papá.
a la cámara! plano, Melchor. Ahí. ¡Alegra esa cara! ¡Me cago en la mar! Oye, ¿para aquí vas a venir? ¡Ahí, Toneta! ¡Ahí! En primer plano. Josefina, riute un po'. Pensiamo.
Ara venim a fer així com León de València. D'on són vostès? Anem a repartir molts diners avui, molts. Avui és el joc de la fruta. I ara així la molt leoneta ha de dir-los a vostès a veure les obres com són avui. Així de frente a la monoleta, un aplauso para la monoleta. La monoleta avui no se comportarà així, no sé com serà, però ara veurem com seran. A veure com seran. Eres molt guapa. A veure com són avui. Si són molt difícils, buscarem persones que tinguin un poc d'intel·ligència. I si són fàcils, buscarem qualquiera. Pues pot treure les premis avui. Però vull veure les obres si són fàcils
o són difícils? Asina, asina. Entonces, ahora yo buscaré sus premios, busca una señora que traiga un premio. Ahora, qui alça la mà pel premi? Pues anem a veure quina pregunta li direm a esta dona. Vostè d'on és? De la Canyà. És casat? Sí, senyor. Té molts fills? Ninguno. Pues si no té ningú fill, vaig a donar un premi de quatre. I ara necessite tres dones. Ara anem a fer un altre joc. Necessite una senyora que es presente. Maria. Vostè, quan té molt de fruta? Jo molt. No sé, vaig a dir-li a vostè, si quan té de figues, de bacores, molt. Hi ha bacores, hi ha figues del raig, hi ha figues de la goteta de la mel. Quina figa serà la millor que n'hi ha? La de la miel. Va guanyar vostè 5.000 pessetes.
entonces el pincho de la cañada li va dir, diu, tu pinches o no pinches? Diu, yo no sé si som els home o no. Entonces va dir, un saludo para esa dona que volia vendre a Montleón per conèixer-me. Vostè ho entén molt de meló? Jo molt. Entonces n'hi ha sandías i n'hi ha del pinyonet. Quin li agrada a vostè més? A mi el del pinyonet. Vinga del pinyonet!
I a vostè, Maricruz i Paco han guanyat 10.000 pessetes! I a vostè com li diuen? A mi la pequeña. I a vostè? L'Angelino. Com ha guanyat vostè 10.000 pessetes! Y ahora, un aplauso para estas personas que han colaborado en Molt León. Y ahora a la Molt Leoneta, que es una chica muy simpática y muy... I deuen de fer un aplauso a tot el públic de l'Alcanyà, deuen de fer un aplauso que se'n mereix. Una manera rusa i ara puc ballar tot el món, que vull ballar. También John León baila muy bien.